Em dic Caçadora de Gats. I tu? Em dic Lleopard Pluto. Quants anys tens? Tinc 40.000 anys. I tu? Jo en tinc 24 anys. On vius? Vic a la selva. I tu on vius? A dalt al cel. I què t'agrada fer? A mi anar a l'escola, volar per el cel. I tu? A mi m'agrada menjar-me gallines. Hola, com et dius? Jo em dic Gai Pepito. Quants anys tens? Jo tinc 10 anys. On vius? A la granja. I què t'agrada fer? Jugar amb les meves amigues. Com et dius? Em dic Zorro. I tu, com et dius? Em dic El Gato. Quants anys tens? Tinc 60. I tu, quants anys tens? 30 anys. Què t'agrada fer? M'agrada caçar mussols. I a tu, què t'agrada fer? A mi m'agrada fer trucs de màgia amb moltes varetes. On vius? Vic a dalt al cel amb les varetes màgiques. I tu? Vic a la foscor. Jo em Em dic Porqueta Porqueta. i visc I visc a la granja. a la granja. M'agrada M'agrada embrutar-me de fang. envoltar-me de fang. Te dius? Jo em dic... Espera, i tu com em dius? Jo em dic Princesa Anna. Quants anys tens? Jo tinc 30 anys. I tu quants anys tens? Jo tinc 26 anys. Què t'agrada fer? A mi m'agrada anar a pujar per el carrer, per les parets. I a ti què t'agrada fer? A mi m'agrada cantar, caminar per el bosc amb el meu príncep. Hola, com et dius? Em dic Jodre. Quants anys tens? Tinc 40 anys. I a tu què t'agrada fer? M'agrada robar coses. Com et dius? Em dic Ninja Drac. I tu com et dius? Em dic Fada Estrellada. I tu quants anys tens? Tinc 20 anys. I tu quants anys tens? En tinc 40 anys. On vius? Vic al Castell dels Ninges. I tu on vius? Vic al Castell de Dalt al Cel, al Castell Estrellat. A tu què t'agrada fer? M'agrada jugar amb els meus amics. I a tu què t'agrada fer? A mi m'agrada complir els desitjos dels nens i de les nenes. Hola, me dic Faradina. Tinc 10 anys. Visc al bosc de les fades i m'agrada jugar amb les meves amigues. Com et dius? Em dic Marc. I tu? Com et dius?
on vius? Vic al poble dels mags. I tu on vius? Jo visc al castell. Què t'agrada fer? M'agrada fer màgia. I tu què t'agrada fer? Passejar pel bosc. Jo em dic Judit. Jo tinc 10 anys i jo visc amb